Isabel, que se'n recorda que ha d'anar al metge? Sí, sí, ara hi vaig. No hi patiu, que ara vindrà la meva filla. Perfecte, Isabel. I recordi que demà és l'aniversari del seu nen Manel, eh? Moltes felicitats per la part que li toca. I tant, esteu en tot. Gràcies. Servei de teleassistència de l'Ajuntament de Lleida. Per continuar gaudint d'autonomia a casa vostra, les 24 hores tots els dies de l'any. Quina tranquil·litat me dona aquesta gent a mi i a la meva família més. Informis al telèfon gratuït 900 50 50 60. Ajuntament de Lleida.